dia, bona tarda, bona nit a tothom que estigui per aquí veient aquest vídeo. Benvinguts a un altre vídeo, clar, òbviament no, d'aquest repte de fer 1000 sudokus en 1000 dies. Avui estem fent el vídeo número 20, el dia 12 de maig del 2026. I com sempre, abans de res, avisar que no té això res d'ASMR, per tant, no pretenc relaxar ningú, simplement és una mica d'entreteniment i veure com les pifiu cada 2x3 amb els números i ja està. Per tant, anem a la ruleta, que és el que voleu, que vagi corrent per escollir el següent número del sudoku que farem i mentrestant deixeu als comentaris el número que creieu que sortirà, a veure si l'endevineu. De moment estem tenint una ratxa de molts bons sudokus, 138 toca, números baixets, m'agrada. Som-hi! Molt bé, estimats amants del sudoku, anem a començar amb un altre d'aquests de 6x6. Per tant, anem a fer el 2, de moment el 2 a qualsevol, el 3 està aquí, el 4 només pot anar aquí, el 5 només aquí, el 6 és aquí, per tant el 2 aquí. Molt bé, anem per aquí que hi ha més números. 1, 2, 3, el 4, hòstia, el 4 pot anar a qualsevol, el 5 a qualsevol d'aquests, i el 6 també a qualsevol d'aquests. Mare meva, mare de Déu, senyor. Bé, és igual. Queda aquí l'1 de la columna, el 2, el 3, el 4, el 5, doncs el 6 aquí. Molt bé. El 2 i 2 aquí baix, el 3, el 4 també pot anar a qualsevol d'aquests, i el 5 només pot anar aquí. D'acord. Anem per aquí, el 2 aquí, el 3 aquí, el 4 aquí, el 5 aquí i el 6 aquí. Per tant, res nou per aquí. Continuem per aquí dalt. 1, 2 aquí, el 3 aquí, el 4 aquí, el 5 aquí i el 6 aquí. Molt bé. Doncs aquí ha d'anar el 5, és evident. Aquí ha d'anar el 4 i aquí ha d'anar el 6. Aquí ha d'anar el 2 aquí baix, el 3, 4 aquí, aquí queda 1, 2, 3, 4 aquí, el 5 ha d'anar aquí i el 6 aquí. Comprovem. Molt bé, perfecte. Doncs res, gent, un altre sudoku completat amb absolut, total i meravellós èxit. Adéu.